Benvinguts a tots i totes amb aquest cicle de xerrades que fem des del grup de defensa del Ter. Ho hem titulat Menys pluja i menys calor, i què fem? Suposo que tots us ho hem preguntat una o altra, no? De què podem fer amb tot el que ens envolta. I a hores d'ara segurament ningú pot negar que l'escassetat ha vingut per quedar-se. I sí, és veritat, plou menys, això tots hi estem d'acord. Però paradoxalment tenim un model econòmic que ens empeny a gastar més i més aigua, el qual sembla que no tingui massa sentit. Llavors, això ja ve de lluny, perquè fa temps que els científics i els experts ens van avisant que cada vegada hi ha menys pluja, la temperatura cada vegada pujarà més, però la veritat és que sembla que nosaltres com si sentíssim ploure, no? Perquè cada vegada es segueixen donant permisos a macrogranges, els escorxadors també els segueixen empunyant, hi ha urbanismes fora assenyats. Al final tenim un conjunt de gens que són grans consumidors d'aigua, que no se l'acaben i que hem de tenir en compte que ells tenen una set infinita, però l'aigua és finita. I a més, aquests que he comentat, escorxador, l'indústria del porc, a més són uns agents importants en l'efecte del canvi climàtic, amb el qual tot es va retroalimentant, no? També, d'altra banda, una reflexió que ens agrada fer és dir que sembla que hi hagi una confiança excessiva amb la tecnologia, no? Amb les dessaladores, la regeneració, i sembla que ens ho hagi de solucionar tot, no? Que no vol dir que no sigui un bon sistema, hem de treure aigua, està clar, però les dessaladores, a part de ser cares, també tenen un gran consum energètic. Llavors, a nosaltres ens fa la impressió que això ens pot crear una falsa sensació de disponibilitat d'aigua i amagar la verdadera necessitat, que és anar reduint a poc el consum de l'aigua de manera paulatina, començant pels grans consumidors. I bueno, mentrestant anem marejant la perdiu, tenim que hem esgotat les reserves dels pantans, hem eixugat rius i rieres i tenim els pous una bona part buits o contaminats. I això ens ha generat una sèrie d'interrogants, no? Com hem arribat fins aquí, qui gestiona l'aigua a Catalunya, quin paper juga la ramaderia industrial aquí, podem explotar encara més els rius, la biodiversitat és important i sobretot aquest model que tenim, tal com ho estem fent, cap on ens porti, cap on ens agradaria a nosaltres que ens portés. Llavors, amb aquesta base fem 3 xerrades. La primera és la d'avui, que és com hem arribat fins aquí, perquè s'estan esgotant les reserves d'aigua, que és una diagnosi de la situació actual de Catalunya a la conca del Ter. Tenim en Jordi Molins, que és director d'abastament de l'Agència Catalana de l'Aigua. Ens el presentarà en Jesús Soler. En Jesús és, suposo que la gent el coneixeu, és antic president del grup de defensa del Ter, i és un pou de saviesa sobre aigua i natura, però un poc dels bons, ni està esgotat ni contaminat. La següent, que és a Vic, és fonts brutes i fonts eixutes, perquè i per aquí, i analitzem qui contamina i qui buida els aqüífers d'Osona. Tindrem el Ferran Garcia, de Justícia Alimentària, i la Ginesta, que és la presidenta actual del grup de defensa del Ter, ens farà una presentació del resultat de les fonts d'aquest any. Sabeu que el grup de defensa del Ter, des de fa més de 25 anys, amb voluntaris, anem analitzant diferents fonts de la comarca. I l'última, que és una cosa que ens pregunten moltes vegades, però per què serveix tenir rius vius? L'aigua del riu ha d'arribar al mar. Si el riu no porta aigua, rajarà l'aixeta. I aquesta vindrà l'Annalise Bruman del CREAF, que és el Centre de Recerca Ecològica i Aplicacions Forestals. La xerrada és a Torelló, i en Pep Bisquet de Volem Aigua Neta, Clara i Nostra és el qui ens el presentarà. Llavors, hi ha un últim punt de propaganda. Com ja sabeu, per propaganda del GDT, no ara d'altres coses. El grup de defensa del Ter som una associació ecologista formada per persones compromeses que estimem el Ter, la vida i el medi natural. Creiem que el GDT és una excel·lent opció per tots aquells que compartiu les mateixes sensibilitats amb nosaltres, i és una oportunitat per participar en un grup actiu, potent, i que creiem que juga un paper important en tot el que és el medi ambient,
que en defensa de tot allò que no té preu i que pertany a tots, no? Llavors sí que us voldríem demanar si creieu que podem caminar junts, que us poguéssiu fer socis. És molt fàcil perquè són 40 euros l'any i és a canvi de participar en un projecte engrescador, necessari i de futur. A la sortida hi ha butlletes, no és pas obligatori, però a la sortida hi ha butlletes. Per nosaltres els socis són molt importants, no només per la vessant econòmica, perquè és pràcticament l'únic ingrés que tenim, no volem subvencions per no estar lligats a ningú, però també per el suport moral que ens dona saber que tenim un grup de gent al darrere. I evidentment convidem no només a ser soci, però si a més voleu participar en les nostres activitats, doncs perfecte. I també us podeu fer socis a través de la web o parlant amb nosaltres. I ja està aquí l'anunci. Francament estic molt satisfet, molt content de veure tanta gent per escoltar un ponent de luxe que hem tingut la sort de poder demanar que vingués i ha vingut. I si hi ha alguna persona en aquest país que sàpiga com funciona tot el que té a veure amb l'aigua i que tingui la possibilitat d'explicar-ho, doncs és el nostre ponent d'avui, en Jordi Molist. Us llegiré perquè no me'n recordo jo us llegiré qui és. Jordi Molist és enginyer de camins i es dedica des de fa 20 anys a la gestió pública de l'aigua. Actualment dirigeix l'àrea d'abastament a l'Agència Catalana de l'Aigua. Entre les seves funcions està la planificació i l'administració dels recursos hídrics de les conques internes de Catalunya, així com la promoció de noves infraestructures d'abastament i de reutilització de l'aigua. Vet aquí la persona que avui tindrem el gust d'escoltar. I ara que hi som, deixeu-me explicar-vos una batalleta. Començava al segle actual i el grup de defensa del Ter estava ampliats amb la sentència del cas Puigneró. I el cas Puigneró, que es va declarar culpable Puigneró, una persona que reiteradament havia contaminat la Riera sense fer cas de les advertències, es va ser condemnat a presó i va ser el primer empresari espanyol que va entrar a la presó per un delicte mediambiental. Aleshores el tribunal va encomanar al grup de defensa del Ter la gestió de la fiança que havia hagut de pagar Puigneró per retornar la riera de Sorreig al seu bon estat natural i gastar aquests diners en fer aquesta recuperació. Nosaltres ens hi vam posar i vam anar a parlar, ens vam reunir a l'Ajuntament de Sant Bartomeu del Grau, perquè la fàbrica és allà dalt, i vam seure amb l'alcalde, amb els regidors, amb un servidor que representava el grup de defensa del Ter, amb el president, amb Antoni, i hi havia en Narcís Prat, que és el catedràtic emèrit ara d'Ecologia de la Universitat de Barcelona, i hi havia un senyor que representava l'ACA, un noi jove, molt amable, que s'explicava molt bé i que nosaltres hi vam parlar i li demanàvem com podíem fer les coses i com es podia arreglar aquella eficàcia que havia passat allà, i ell amablement intentava buscar solucions. Amb una persona que jo vaig conèixer en aquell moment que em va semblar molt interessant i que sabia molt de què anava. No era un altre que en Jordi Molist. Al llarg dels anys, per el meu historial amb el món de l'aigua, m'ha tocat la feina de representar el grup de defensa del Ter en els diversos consells de participació de l'ACA, el Consell per l'Ús Sostenible de l'Aigua, el Consell de Xarxa Ter Llobregat i la Comissió de Desembassament del Ter i de Llobregat. I he fet i encara ho faig de conseller sense cobrar, aquests consells no els cobren duro,
per enterar-me de què passa, per explicar-ho al GDT i a la gent que em vulgui escoltar i per decidir com es va, per donar l'opinió que tenim a la defensa del TEP amb les mesures que es van prenent en el temps en aquests respectius consells, que són consultius i que no tenen un poder decisori, però sí que hi tenim aquesta possibilitat de participar. En tots aquests consells i amb la famosa taula del Ter que va haver-hi a Girona, on vaig participar també amb molt de gust per poder intentar recuperar el cabal del riu del qual les 3/4 parts es portaven a Barcelona. Vam estar molt temps, quan hi havia el president Puigdemont, debatent el problema i vam arribar a signar un acord del TEP que implicava l'obligació del govern de reduir la portada d'aigües des del Ter a Barcelona i tenir un riu racional amb tot el seu curs. En tots aquests llocs, el representant de l'Agència Catalana de l'Aigua que explicava el problema i que no era un altre que en Jordi Molist. I ell ho explica d'una manera planera, sap molt bé el que està explicant i això fa que la gent que l'escolta entengui molt bé el que s'explica. Moltes vegades una cosa complexa com és la gestió de l'aigua de Catalunya, que és una cosa francament difícil de conjuminar. A més, és una persona que a dintre de l'ACA hi ha una sèrie de gent que ell és enginyer de camins i potser és el primer enginyer de camins que em trobo que té una sensibilitat ambiental i que entén tan bé el que és el medi ambient com ell, perquè els enginyers normalment els que jo he conegut al llarg de la meva vida tenen una altra manera de pensar. Doncs ell té aquesta capacitat. I dintre de l'Agència de l'Aigua hi ha diverses persones que estan en llocs importants que tenen aquesta sensibilitat i que afortunadament poden discutir i amb la direcció política que té unes altres idees i que està sotmesa a moltes pressions tenen d'alguna manera porten la veu de la gent que estem preocupats pel nostre riu, per les nostres coses, la poden incorporar i poden racionalitzar d'alguna manera les decisions que s'han de prendre. Bé, no em vull enrotllar més, li dono la paraula amb en Jordi, que ell us explicarà tot el que fa, tot el que té a veure amb això que diem aquí, i un cop hagi acabat la seva explicació està obert a que li pregunteu el que us sembli, allò que us angoixa, allò que voldríeu saber, i almenys podeu tenir la garantia que el que ell us expliqui va a missa. Avui dia llegeixes diaris i mires per internet i vés a saber si allò que llegeixes és veritat i si està ple de desinformació i és francament complicat. Avui tenim l'oportunitat de sentir les coses de primera mà d'algú que sap realment com estan les coses. No m'enrotllo més. Gràcies i endavant. Bona tarda i en primer lloc agrair al grup de defensa del TEP el convit avui en aquesta sessió i a Jesús aquestes paraules que quan us una mica nerviós, no sé si estaré a l'alçada de les expectatives que he generat, però intentarem explicar-ho el millor possible. Llavors, he preparat una mica de presentació. A veure si que avanci. L'altre. Una mica amb tres seccions, una mica amb els continguts que el Jesús també em va suggerir. Llavors, la primera és una mica com es surt l'aigua a Catalunya, diguéssim, en un any normal, en un any que no és com aquest, no? de tantes restriccions. Després, un segon punt, que és explicar una mica l'episodi de sequera que estem vivint, doncs, amb les dades principals meteorològiques i hidrològiques.
i també doncs, la gestió que s'està fent, no? amb les seves diferents vessants. I el punt 3 és una mirada més de futur. Aquest ja enllaçant amb el cicle de conferències de més calor i menys aigua, doncs una mica doncs, que és el que pensem que a nivell dels propers 3 anys doncs, es podria fer ja amb independència de la sequera per intentar doncs, que això que ens està passant doncs, no es torni a passar. Llavors, començant per la primera part, que és la dels usos. Sí, ja he agafat per aquí. Doncs, hi ha una primera qüestió que és potser molts la sabeu, però que és important, que és que Catalunya doncs, està dividida en dues meitats, perquè d'una banda el que aquí està posat en aquest color beix doncs és la part de la Conca de l'Ebre, la part catalana de la Conca de l'Ebre, i aquí hi ha els afluents dels rius que van cap a l'Ebre. Hi ha el Segre, la Noguera Pallaresa, la Noguera Ribagorçana. Tots aquests rius doncs, formen la part catalana de la Conca de l'Ebre, i aquí les competències són estatals. És l'Estat qui decideix, i ho fa amb un organisme, que és un organisme de conca, que és la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre. Tot i que hi ha algunes competències doncs, que estan transferides, la Generalitat ha demanat de participar, i algunes parts de les feines doncs, que les pot donar, per exemple la inspecció. I en canvi la part blava, aquí sí que les competències són plenes de la Generalitat, i aquí doncs, les exerceix, no? Un instrument, no? Que som nosaltres, que és l'Agència Catalana d'Aigua. Realment doncs, la sequera ha afectat a tota Catalunya, però a la part de l'Ebre ha afectat més, i de fet doncs, està ja en curs de resoldre, mentre que en canvi les conques internes doncs, estem en ple episodi doncs, d'emergència, com després explicaré. Jo parlaré sobretot de les conques internes de Catalunya, però si hi ha després alguna qüestió doncs, que interessi de l'Ebre, doncs també la podem debatre. Aleshores, aquesta distinció en dues parts doncs, també són dues parts del país molt diferents, com sabem. La major part de la població doncs, viu a les conques internes de Catalunya, concretament el 92% de la població catalana viu en aquesta part, i en canvi doncs, els rius doncs, aquí són més modestos. El riu Ter és el més important, després ve el Llobregat, el Muga, el Fluvià, el Francolí, són rius més petits. No? Llavors, si consideréssim tot el recurs hídric que es fa a Catalunya, doncs només un 37% estaria en aquesta part de les conques internes, i en canvi els rius més cabalosos, no? Aquests afluents que hem comentat abans, el propi Ebre, doncs estan a la part aquesta doncs, més occidental del país, i allà hi viu el 8% de la població. Aquesta és una primera distinció, i això doncs, té un reflex després en com es fa servir l'aigua. A la part de l'Ebre doncs, com dèiem, hi ha més quantitat d'aigua, menys població, i és on s'ha desenvolupat més l'agricultura. I per tant, doncs, totes les grans zones de reg, Canal d'Urgell, Algerri Balaguer, Pinyana, Catalunya-Aragó, tots aquests grans zones de reg doncs, estan a la part de l'Ebre, i per això allà doncs, la major part de l'aigua es gasta en l'agricultura, concretament el 95%. En canvi, a la zona aquesta blava de les conques internes, que tenim menys aigua i molta gent, doncs aquí predominen en conseqüència els usos domèstics, els industrials i els agrícoles doncs en proporcions similars, una mica més els agrícoles i una mica menys els industrials. Aquesta seria una visió doncs, molt de gran escala, però després d'aquí hauríem d'entrar una mica més en detall, i jo a partir d'ara ja parlaré només de les conques internes. I a les conques internes, doncs, si entrem en aquesta distribució amb una mica més en detall, aquí ja comencen a sortir xifres doncs, que poden obrir debats i poden doncs, fer-nos pensar més. Doncs, aquest seria una distribució doncs, més acurada dels usos, d'aquests 44, 96, 20%, però ara més desagregat. Llavors, la part blava, que està tant en la taula com en els colors del gràfic, són els usos d'abastament de població, és a dir, els usos que es fan amb l'aigua potable. L'aigua que distribueixen els municipis, doncs aquests usos es distribueixen d'aquesta manera que vostès veuen aquí. Després, en color més beix, hi haurien els usos més pròpiament industrials, i en color verd doncs, els usos doncs, més agropecuaris, no? Relacionats amb el reg i amb la ramaderia. Llavors, en relació amb els usos blaus, no? Que són els principals, on vostès
més de la meitat de l'aigua, com dèiem, es gasta, és aigua potable, o sigui, es gasta en les ciutats. Doncs aquí el que domina més és els consums humans i domèstics. Després hi hauria els usos municipals, que són una part petita, són apenas un 5%, perquè també a les nostres ciutats no queden grans extensions de zones verdes en general. Després vindrien els usos no mesurats, i aquest és un tema molt important que després en parlarem, que és que una part important de l'aigua que es posa en les xarxes d'aigua potable després no es mesura en els portadors de lliurament dels diferents usuaris. Això són el que es anomena tècnicament aigua no enregistrada, o menys tècnicament pèrdues d'aigua, que després entrarem a veure una mica què són. No tots són fuites, hi ha també subcontatge, hi ha frau, hi ha també usos que no es mesuren, extinció d'incendis, però sobre aquesta part, que veuen vostès que són aquests 134 hectòmetres, després parlarem una mica més. I per acabar la part blava, hi haurien aquesta última zona que diem indústries i comerços connectats. Això són indústries i comerços que estan connectats a la xarxa d'aigua potable. En general són més aviat tallers, no sol ser indústria manufacturera, tot i que en alguns municipis sí que ho és, però són indústries de petit consum. Doncs això suposa, com dèiem, més de la meitat de l'ús de l'aigua a Catalunya. Després vindrien, amb aquest color més beix, els usos industrials. Aquí jo he distingit tres categories. D'una banda, aquí posem indústries productores de béns de consum, però és el que normalment es diu la indústria manufacturera, la indústria més gran, que produeix béns i els ven. Després hi hauria el que ara legalment es diuen indústries d'oci i el turisme, però que això són bàsicament els camps de golf, l'esquí, la generació de l'aigua artificial, els balnearis. Això suposa aquests 14 hectòmetres que veuen aquí. I després les indústries extractives, que això són mineries, és poc, a les conques internes són 2 hectòmetres. Però això suma 96. I després, ja per acabar, hi hauria la part agrària. La part agrària hi ha els regadius, que són una part important, com veuen vostès també en el gràfic. Si bé són regadius que són molt diferents entre ells, o sigui, tenim zones de reg importants que es donen l'aigua des dels embassaments, per exemple tota la part del Baster o de la Llobregat, però després també hi ha molts regadius petits, hi ha centenars i centenars de petites comunitats de regants a Catalunya, amb molt poca extensió, 5, 10, 15 hectàrees, o també regants individuals en pous. Per tant, és un calaix molt divers, però que suma aquest percentatge que veuen vostès aquí, que és un 34%, són aquests 358 hectòmetres. I després la ramaderia. La ramaderia, a la nostra estimació de consum, és d'aproximadament 21 hectòmetres. Per tant, no és un consum molt important, té les repercussions que tots coneixem a nivell de qualitat, però si ens centrem en la quantitat, que és el que jo parlaré avui, representaria aquest percentatge. Això seria la distribució dels usos en un any normal. La dificultat quan arriba a una situació de sequera com la que estem és que reduir els usos domèstics, que són els principals, és difícil. Després veurem una mica a l'esforç que es fa i com això s'intenta aconseguir, però són usos que tenen pràcticament poca elasticitat per ser reduïts en una situació de sequera. La suma de tot això són 1.000 hectòmetres. Un hectòmetre és 1 milió de metres cúbics, o dit d'una manera són 1.000 milions de litres. Per tant, són 1 milió de litres, és la quantitat d'aigua que gastem a les conques internes de Catalunya en un any amb aquesta distribució que vostès veuen. Llavors, jo ara incidiré una mica més amb el que és el consum domèstic, perquè veuen vostès que és la part més important d'aquest pastís. Llavors, un aspecte important del consum domèstic és que s'ha anat reduint el consum domèstic per persona, no des de l'any 2002-2003, que va ser quan el consum domèstic per persona era més alt i estàvem al voltant d'aquests 145 litres per persona i dia, això és la mitjana de totes les conques internes. Això s'ha anat reduint. S'ha anat reduint per diverses coses. D'una banda, perquè vam tenir molts episodis de sequera consecutius, el 2002, el 2005, el 2008, i això va portar una conscienciació de la gent, de les persones. Hem de tenir alguns hàbits, per exemple,
tancar l'aixeta quan es rompem les dents, aquest tipus de coses que es van aprendre durant les sequeres anteriors i que han quedat doncs, en certa manera consolidats. Per tant, hi ha un estalvi doncs, que ja afortunadament doncs, ha quedat ja consolidat. Després va haver un altre període que no hi van haver tantes sequeres, que és aquest que està aquesta part intermitja, però doncs, aquí va haver altres elements. Va haver d'una banda la crisi econòmica, això és cap a l'any entre el 2010 i el 2014, i també hi va haver doncs, una baixada abrupta per la introducció del quart tram del cànon de l'aigua. El quart tram del cànon de l'aigua encareix molt l'ús de l'aigua per regar jardins privats i realment doncs, va ser automàtic gairebé, no? De posar-ho en un any i l'any següent doncs, ja hi va haver doncs, aquest descens que vam estar. Després va haver una etapa que es van tornar a pujar una mica les dotacions, va ser aquesta etapa de recuperació econòmica, i després va haver la pandèmia el consum domèstic va pujar, però és perquè la gent s'estava a casa, llavors no gastaven aigua a piscina, no gastaven aigua al gimnàs, la gastaven a casa, no? I per això veiem aquesta punta, no? Però després, quan va acabar la pandèmia, doncs això va baixar. Per tant, ara a Catalunya doncs estem al voltant d'uns 115 litres per persona. Això és el que un català mitjà gasta. Després, evidentment, hi ha gent que gasta molt més i gent que gasta menys, però aquesta seria la mitjana. A l'àrea metropolitana de Barcelona, que és on hi ha més població, és una mica menys, no? Perquè també són ciutats doncs, més compactes i més denses. Doncs això seria amb què es gasta l'aigua, no? Llavors, jo crec que hi ha una cosa que també és important de dir-la, i tot i que la gent no se la creu, que és que l'ús hidroelèctric a les conques internes de Catalunya, a l'Ebre és una altra cosa, però a les conques internes de Catalunya no és consultiu. Què vol dir això? Que mai es desembassa aigua per turbinar-la, perquè la turbinin les centrals de peu de presa, la turbinin Endesa o el concessionari que hi hagi. Això sé que molta gent no s'ho creu i ens diuen, no, és que s'han buidat els pantanos per turbinar l'electricitat, no? Perquè això ha passat a altres parts d'Espanya, va passar al Duero, passa de vegades encara a l'Ebre, però aquí, en el Ter i en el Llobregat, fa més de 20 anys que això no passa. Això, vostès en podran creure o no, jo insistim en això, i el lloc on, si algú volgués, doncs el podria comprovar, són en les actes i en les informacions que es donen a les comissions de desembassament. Les comissions de desembassament són reunions que es fan cada 6 mesos, o sigui 2 cops l'any, amb els usuaris i amb altres interessats, com per exemple doncs, el Jesús, que ve nom del grup de Defensa del Ter, i altres que venen en nom d'altres entitats interessades en l'aigua, i aquí doncs, es donen comptes, no?, de tots els desembassaments que s'han fet en els darrers 6 mesos, i s'aixeca un acte amb el que diu cadascú, i tot això es publica a internet. Per tant, si algú es volgués entretenir, doncs podria anar agafant, no?, tots aquests comptes, no?, que s'han fet cada 6 mesos i comprovar el que dic. I el que dic és això, que mai es desembassa aigua per usos hidroelèctrics. Per què neix la confusió? Perquè de vegades es veu que als embassaments surt molta aigua, però això passa quan estan plens. O sigui, quan els embassaments estan plens i se sap que vindrà una riuada, la setmana abans es deixen aigua per fer lloc a recollir aquesta riuada. Aquesta aigua es turbina, això és veritat, però no es deixa anar per turbinar-la, es deixa anar per fer una mica de lloc i que quan vingui la riuada no inundi tant per les ciutats que hi ha a ciutat. I per tant, això és el que pot generar una confusió, però com es deia, mai es desembassa per ús hidroelèctric. Llavors, això seria la part de consums, i llavors ara ja centrant-nos més, potser en el tema d'avui, doncs parlaríem una mica de l'episodi de sequera actual, mostrant les dades més importants d'una banda i després la gestió que es fa. Llavors, tot i que hi ha molts pluviòmetres a Catalunya que ens podrien explicar l'evolució de les pluges, n'hi ha un que és especial, que és aquest, és l'Observatori Fabra, que està a la muntanya del Tibidabo, perquè aquest es prenen dades des de l'any 1914. Cada dia, diversos cops al dia, des del 1914, ha anat una persona a mirar quan havia plogut, fins i tot durant la Guerra Civil també es van continuar prenent dades tots els dies, i això el que ens dona és una sèrie molt llarga pluviomètrica, de més de 100 anys del que ha plogut. Llavors el que veiem aquí és en aquest període, en aquests 110 anys, cada any la pluja total acumulada en aquest observatori, i aquí tenim
aquesta sorpresa final, no? Que són aquests últims 3 anys, no? Que veuen vostès doncs, que cada un ha sigut el més sec de la història, un rere l'altre consecutivament, no? Són aquests 3 anys, no? 2021, 22 i 23, que ha plogut menys de la meitat del que és habitual, no? Aquest és bàsicament la gènesi, no? L'origen d'aquest episodi de sequera que tenim. Clar, si no hi hagués canvi climàtic, doncs això seria quasi impossible, no? La probabilitat que et vingui l'any més sec i l'altre any un altre encara més sec i l'altre un altre més sec, no? Una sèrie de 100 anys, això estadísticament la probabilitat d'això és nul·la, no? Pràcticament nul·la, no? Però ha passat, no? I ha passat doncs, probablement perquè el canvi climàtic està provocant canvis en el clima doncs, molt severs, no? I probablement doncs, això sigui l'única explicació d'això que ens està passant. Això és un punt, no? És un punt doncs, proper a Barcelona, que té aquesta peculiaritat, però hi ha molts més pluviòmetres, no? I amb això doncs, el Servei Meteorològic doncs, fa aquests altres gràfics, no? Que aquí sumen la pluja dels últims 3 anys i fan també aquesta anàlisi estadística. Llavors, el que es veuen aquí doncs, són aquests colors vermells, no? Les conques internes, que el que indiquen doncs, és que el que està passant és una anomalia que està més de 3 desviacions típiques per sota de la normalitat. Aquesta és una qüestió més estadística, que una mica es veu amb aquest altre gràfic, però el que ve a indicar, doncs, una altra vegada més, no? És una mica més tècnica, és que el que està passant doncs, és extremadament improbable en base al que ha vingut passant doncs, en les anys anteriors. Una altra manera de veure-ho és mirar-ho més a més, no? I més a més doncs, el que veiem és que portem quasi 41 mesos seguits de manca de pluja. Amb aquest gràfic comença el 2020. El 2020 va ser molt humit els primers anys, els primers mesos. Al gener va venir glòria i després a l'abril van venir uns altres aiguats. Per tant, amb aquests aiguats es van omplir els embassaments, inclús es va haver desembassar moltíssima aigua que va fer mal, aigües avall. Però aquí es va acabar el període humit i va començar la sequera. Evidentment vam començar la sequera amb els embassaments plens, al setembre del 2020, però després han vingut aquests més de 3 anys seguits, 41 mesos seguits de manca de pluja. Això fa que sigui una sequera molt diferent de les anteriors, per exemple del 2004 al 2008, perquè aquelles sequeres tenien interrupcions, no? De vegades venien 2, 3, 4 mesos humits, omplien els embassaments i després tornava a començar la sequera. Però ara no ha passat això. Bàsicament només hi ha hagut un mes humit, que és aquest març del 2022 que veuen aquí, però clar, un sol, no? Tota la resta doncs, pràcticament tots han sigut molt secs, no? Totes aquestes ratlles vermelles doncs, mostren la diferència entre la pluja normal d'aquell mes, no? D'un setembre, d'un març o d'un abril, i la que realment hi ha hagut en aquell any concret. Això, si ho anem sumant, no? Doncs ens dona el que aquí està dibuixat amb una línia, que és que s'ha acumulat un dèficit, no? Tot i tenir en compte aquell inici humit, doncs després hem acumulat un dèficit de gairebé 500 mil·límetres, no? És a dir, dit d'una altra manera, caldria la pluja d'un any sencer per sortir d'aquesta situació de dèficit que estem. Per tant, aquest és un dels components d'aquest episodi, però n'hi ha un altre, que és la temperatura. I la temperatura, doncs també una altra vegada ha tornat a passar una cosa inesperada, no? Que és el que veuen vostès aquí. Del país, any a any, no? Des de l'any 1951 fins ara. Llavors veiem doncs, que hi ha una tendència a l'increment, no? Les ratlles vermelles vol dir que són anys més calents que la mitjana, les ratlles blaves que són anys més freds, no? Veiem, per exemple, doncs, que els anys 70 van ser més aviat freds, però després ja, i aquí és on ja és clar l'efecte del canvi climàtic, doncs les temperatures han anat incrementant-se, no? I cada any normalment la temperatura mitjana ha tendit a ser més alta que la de l'any anterior, no? I fins a assolir un planell, no? Al voltant d'un grau i mig per sobre de la mitjana, no? Però aquí, els 2 anys últims, el 2022 i el 2023, veiem que hi ha un esglaó, no? És a dir, que sobre aquest fons de canvi climàtic encara, de sobte, la temperatura mitjana ha augmentat un altre grau, que són aquestes 2 columnes que vostès veuen aquí. Aquest, altra vegada, és un fenomen una mica inexplicat, i segurament doncs, hi ha molts climatòlegs al món
que estan estudiant això que ha passat aquí. S'ha detectat també a Balears i al sud de França, perquè és com una acceleració del canvi climàtic, i els climatòlegs del Servei Meteorològic, per exemple, ens diuen que les previsions que hi havia de temperatura i pluja del 2050 o del 2070 són el que ha passat ara. I per tant hem tingut com un avançament de tot això, que es veia una mica lluny, i ara ens ho hem trobat a sobre. Per tant, menys aigua, menys pluja i més temperatura, doncs això té un efecte directe i en primer lloc sobre els boscos. Vostès saben que els boscos són el principal captació d'aigua, de pluja, de l'aigua que cau a Catalunya, pràcticament 3/4 parts queden en el bosc, i només una quarta part acaba arribant als rius i als aqüífers. Per tant, si plou poc, els boscos estan esperant aigua, i a temperatura, vol dir que els boscos necessiten més aigua per respirar, doncs això augmenta la necessitat d'aigua del bosc. Però com que no plou, doncs el bosc no troba aquesta aigua i a poc a poc doncs, va morint. Llavors, un dels llocs on, potser el lloc, jo crec que ara a Catalunya, on més clarament es veu aquest efecte combinat de sequera, de manca de pluja i de molta temperatura, són a les costes del Garraf. Vostès, per exemple, aquesta pineda ja totalment seca, i això doncs, segurament en molts altres boscos del país s'està donant, no? Per tant, els boscos estan totalment estressats, morint i esperant aigua. Llavors, les poques pluges que arriben doncs se les queda el bosc, perquè el bosc està en una situació de dèficit molt important. Ja saben vostès que al nostre país el 65% de la superfície és bosc, 20% més que la mitjana europea. Bé, per tant, això en què es trasllada? Doncs es trasllada a que no arriba aigua als rius. Aquí el que veiem doncs, és una gràfica que es veu al cabal del riu Ter a Ripoll, aigües amunt d'aquí, per tant, i es veuen 2 anys. El que està pintat, la línia negra, és fa 2 anys, és l'any 2022, i la línia verda és l'any 2023. Són els cabals que es mesuren cada dia, cada instant, al riu Ter a Ripoll. Llavors això es compara amb unes zones de colors que hi ha a la darrere, que mostren quina és l'estadística, o sigui, quines són la normalitat. Llavors la zona grisa, per exemple, vindria a ser el cabal del riu Ter en un any normal, la blava en un any humit, la vermella en un any sec, però veiem doncs, que aquests 2 últims anys, com a combinació de tots aquests factors, doncs el riu ha portat pràcticament, ha estat sempre en la franja més baixa, inclús marcant rècords, no, de manca d'aigua. Concretament, doncs, l'any 2022, per exemple, l'estiatge del Ter mai s'havia vist tan poca aigua en aquest riu. Però sobretot el que és destacable és que no són estiatges només a l'estiu, que és que pràcticament tot l'any el riu Ter porta molta aigua. Això mateix ho veuríem a Llobregat, ho veuríem també a la Muga, al nord de l'Empordà, encara molt més marcat, perquè són rius que ja de per si són encara més estacionals que el Ter i acusen més aquest fenomen. Per tant, doncs ens trobem en aquesta situació d'estiatges pràcticament continus de tots els rius. Bé, això seria, diguéssim, la descripció del problema, no? I a partir d'ara doncs, explicaríem una mica la gestió, o sigui, què s'intenta fer durant aquests 3 anys de sequera per intentar contrarrestar aquests factors, sobretot amb un objectiu últim, que és mantenir el subministrament d'aigua potable. El subministrament d'aigua potable ara mateix està amenaçat a totes les conques internes de Catalunya, però sobretot en el sistema Muga i en el sistema Ter-Llobregat. Per tant, doncs, totes les mesures que ara volem van encaminades, malgrat aquesta situació extrema, que continuï ben aigua a les aixetes de la gent. Això és el que diu la llei, que és la primera prioritat i segurament també el sentit comú. Bé, doncs les mesures són de 2 tipus. D'una banda, intentar trobar substituts a l'aigua del riu, és a dir, posar una altra aigua, i d'altra banda reduir els consums, demanant estalvi o fent restriccions si és necessari. Llavors jo començaré ara per la primera part, que és la part de produir aigua. Llavors, amb aquest gràfic que vostès veuen aquí, el que es veu és al llarg del temps, d'aquests últims 3 anys, veuen vostès l'any 2021, 2022 i 2023, doncs com s'ha anat proveint d'aigua. I ara em centro en un territori que és la regió metropolitana de Barcelona, perquè és el màxim consumidor
consumeix, hi ha 5 milions d'habitants, no? Llavors exemplifico aquí doncs, com l'aigua d'aquests 5 milions d'habitants ha anat canviant, no? la font de proveïment durant aquests últims 3 anys. Al final tot està connectat, no? Per tant doncs, el que passa en aquest àmbit doncs, lògicament doncs, repercuteix a tota la resta de les conques internes. No? Bé, a la part més de l'esquerra, l'any 2021, poden veure vostès com funciona el sistema d'abastament quan encara no hi ha una situació greu de sequera, és a dir, quan els embassaments encara hi ha aigua. No? I veuen vostès doncs, que bàsicament doncs, hi ha 2 fonts. Bàsicament la major part d'aigua que s'utilitza prové dels embassaments i hi ha un reforç amb aigües subterrànies, que seria aquest altre color que veuen vostès a sota. No? Això estic explicant aquesta part del gràfic i només aquesta part petiteta d'aquí és les desaladores. Quan els embassaments estan plens, doncs les desaladores funcionen a un 10% de capacitat, amb una línia que va canviant per mantenir-les actives. No? Però ja des del 2022 doncs ja es comença a veure doncs, que aquesta serà una sequera greu i a les desaladores es posen al màxim i és el que veuen vostès amb aquest increment que s'ha aquí i per tant doncs, ja es comença a reduir la sortida d'aigua dels embassaments. Això ha seguit així, per tant ja fa 2 anys i mig que les 2 desaladores d'aigua de mar que tenim funcionen a tope, produint la major part d'aigua possible per reduir l'aigua que surt dels embassaments tant del Ter com del Llobregat. Això evidentment té un cost energètic molt elevat, té un impacte ambiental perquè això consumeix electricitat i per tant doncs, també doncs, produeix emissions indirectament de CO2. Per tant no és una cosa que es fa sempre, però ara doncs, en aquesta circumscripció doncs, no hi ha més remei i aquests 2 anys i mig doncs, han funcionat a tope. I aquí diguéssim la novetat d'aquesta sequera, una cosa que no s'havia fet mai però que ara ja fa un any que es fa, doncs és aquesta última part que assenyalo aquí, que és la reutilització potable indirecta, que és el que explicaré ara, i és doncs, que a l'àrea metropolitana de Barcelona l'aigua depurada, la depuradora del Prat, que normalment s'abocaria al mar, doncs ara es torna a posar en el riu per sobre la potabilitzadora i per tant es torna a potabilitzar. I això ja fa un any que es fa i veuen vostès doncs, la contribució que té. Per tant és de certa manera com si aquesta part del consum no hi fos, no? Perquè és una aigua que va donant voltes, no? I per tant no cal agafar-la de cap altre lloc. Això en conjunt doncs, el que ha permès doncs, és que la part que ve dels embassaments, que és la part que veu a dalt, doncs veuen vostès doncs, com s'ha anat reduint. I actualment doncs, menys de la meitat de l'aigua que es gasta a la zona metropolitana ja no surt dels embassaments, sinó que surt d'aquestes altres llocs, no? D'aigües subterrànies, de les desaladores d'aigua de mar o d'aquesta reutilització potable indirecta, no? D'aquesta aigua que dèiem que va donar moltes. El que passa és que les aigües subterrànies també s'estan esgotant i les més importants, que són les del Delta del Llobregat, doncs ara l'aqüífer ja està a 9 metres per sobre el nivell del mar. Clar, això provoca doncs, que el mar entra dintre l'aqüífer i l'aqüífer es deteriora. No? Clar, aquests deterioraments després requeriran molts anys per recuperar-se. Per tant, doncs, és una mesura extrema, no? També, el mantenir doncs, aquesta explotació tan elevada, però alhora imprescindible per intentar reduir i que els embassaments no es buidin del tot i per tant les ciutats es quedin sense aigua. Bé, ara explicaríem la part de la reutilització potable indirecta, només amb 2 diapositives, potser perquè és la qüestió doncs, més novedosa, no? D'aquesta sequera i que ens està ajudant molt. Aquí una mica el que veiem doncs, és el punt on aquesta aigua depurada, aquesta aigua regenerada procedent del Prat, entra en el riu Llobregat. Llavors, en circumstàncies normals, doncs a sota no ho veuríem, no? Veuríem l'aigua del riu com baixa pel Llobregat i va cap a la potabilitzadora, però ara, doncs, des de fa un any, doncs, l'aigua torna, no? I es torna a incorporar al riu. Conforme la gravetat de l'episodi doncs, anava augmentant, cada vegada més part de l'aigua és retornada i menys part és aigua del riu que prové dels embassaments. Primer doncs, es va intentar mantenir una proporció 1:1, però ara ja és 1:2, és a dir, per una part d'aigua que ve del riu, d'aigua natural, podríem dir, doncs s'afegeixen 2 parts d'aigua depurada. Per tant, és una aigua que fa un any
que dona voltes, no és un cicle tancat del tot, perquè continua arribant aigua del riu i aigua dels pous, sinó que és un cicle semitancat. Això és el que vostès veuen aquí. Això el que ha permès doncs, és mantenir aigua en els embassaments del Llobregat i per tant evitar que es buidin del tot, no? Perquè aquesta part d'aigua no s'ha de desembassar, sinó que ja prové d'aquest circuit de reutilització. Això doncs, és una cosa que pràcticament, probablement en aquestes magnituds doncs ara no s'està fent a cap país del món. Sí que hi ha països que es reutilitza per recarregar els aqüífers, que això nosaltres també ho fem, però una reutilització tan directa i durant tant de temps seguit i en tantes quantitats doncs, probablement és la primera vegada doncs, que s'està fent. A Europa segur i probablement al món també. Llavors, això evidentment doncs, requereix un control molt exhaustiu i ara no l'explicaré, però sí que s'ha de dir que es fa, no? Per la tranquil·litat doncs, de totes les persones que consumim aquesta aigua, i el que es fa doncs, és unes analítiques constants amb les quals es miren no només les coses que estan en els decrets de potabilització, en la normativa, sinó moltes altres coses que a dia d'avui doncs, no estan regulades, però que podrien causar alguna preocupació de tipus per la salut de les persones. Per tant, aquí veuen vostès doncs, que a la part de sota, i disculpen que això està en anglès, doncs, de tots els compostos que es miren, que es troben a l'aigua, 28 són compostos regulats, compostos que la normativa diu que s'han de mirar, però després hi ha 974 que la normativa no en parla, però que s'ha acordat amb el Departament de Salut que es mirarien constantment i per tant doncs, per mantenir una plena confiança, no, que aquesta aigua és bona i no causa cap afecció. Això per lo que és les aixetes, no, dels consumidors, però també es fa el mateix per lo que és el riu, no? Perquè clar, el riu, aquesta aigua circula durant 8 quilòmetres per Llobregat i també podria ser, no, que aquest retorn continu provoqués danys en el riu. Llavors, per evitar això també es miren tots aquests compostos que veuen vostès aquí, en aquest cas 11 compostos regulats i 91 compostos que no estan a cap normativa però que també es miren. Llavors, un efecte, diguéssim, de totes aquestes noves fonts, de la instal·lació i de la reutilització potable, doncs és que el transvasament del Ter cap a la regió metropolitana s'ha anat reduint any rere any. De fet, doncs, la reducció ja va començar l'any 2018, perquè amb els acords del Ter es va acordar un calendari de reducció progressiva i veuen vostès aquí doncs, que a partir d'aquell any doncs, la quantitat d'aigua del Ter que es trasllada a Barcelona doncs, cada any ha anat baixant. S'han complert els acords i l'últim any, el 2023, doncs, s'ha fet aquest mínim històric de 95 hectòmetres, que és el mínim que mai a la vida, l'any que es va construir ja es va trasbassar més, doncs mai a la vida no s'havia trasbassat tan poca aigua, però hi ha el compromís amb els acords del Ter de seguir baixant fins a 60 hectòmetres en uns anys consecutius. És molt probable que aquest any 2023, aquest any 2024, per la pròpia necessitat i de fer doncs, tot aquests, de buscar totes aquestes altres fonts, ja ens aproparem, però si segueix la sequera, doncs amb aquest valor de 60 que estava planificat per més endavant. No? En tot cas, doncs, el que s'intenta és agafar la menor quantitat d'aigua possible i produir la major quantitat d'aigua amb les altres fonts. Bé, això serien les mesures del costat del recurs, no? de posar nova aigua en el sistema. Després hi ha les mesures del costat de la demanda, no? Que és intentar gastar menys. Llavors, aquestes mesures doncs, venen per un pla que aprova el govern i cada ACA doncs, ha de fer complir. Llavors, aquestes mesures són progressivament més severes conforme avança la sequera i hi ha 3 estats de sequera que comporten aparellades en cada cas unes mesures diferents. No? Llavors, els 3 estats són l'alerta, l'excepcionalitat i l'emergència. Aquests són els 3 estats de sequera i actualment doncs, la major part de les conques internes doncs, està o bé en excepcionalitat, no? Que és aquest segon nivell, o bé en emergència. Aquí, per exemple, a Manlleu estem en excepcionalitat, però aigües avall dels embassaments i en tota la regió metropolitana doncs ja estem en emergència. L'excepció és Tarragona, perquè a Tarragona té aigua del transvasament de l'Ebre,
A l'Ebre s'ha recuperat molt, va estar malament aquest estiu i van fer restriccions al reg, però després han plogut i a l'Ebre ara està bé, per tant a Tarragona ara no hi ha restriccions, ja està en prealerta. I una altra excepció més anecdòtica, que veuen vostès aquí en blau, doncs és l'estany de Banyoles. Tots els municipis que agafen l'estany de Banyoles no tenen limitacions, perquè l'estany ja prou aigua pels consums que es tenen, per tant això està en normalitat. I l'aqüífer del Baster està menys malament que la resta de les conques internes, està en alerta. Això per què és? Doncs perquè amb la Glòria, no? quan els embassaments no van poder retenir l'aigua i van haver de desembassar uns cabals d'avinguda, a l'aqüífer del Baster es va recarregar moltíssim. No? Llavors ara porta temps baixant, però com que va partir d'un punt tan elevat, doncs encara no està en una situació tan greu com la resta d'aqüífers i de rius de Catalunya. I està en aquesta situació d'alerta que vostès veuen aquí en groc. Bé, això doncs, es va actualitzant cada vegada doncs, que hi ha un canvi hidrològic, i això doncs, amb aquest visor, que es diu visor de la sequera, si ho volen veure, doncs aquí es veuen doncs, aquests estats, no? I les restriccions que apliquen en cada cas, no? I què és el que parlarem ara. 3 tipus. Llavors les restriccions principals doncs, afecten els usuaris que agafen l'aigua dels embassaments, no? Perquè els embassaments doncs, és el recurs que està més vinculat a l'aigua potable, no? I com que doncs, el que hem de protegir doncs, és l'aigua potable, no? de les persones, doncs, l'aigua que surt dels embassaments doncs, és la que està més limitada, no? més severament. No? Per tant, doncs, aquí els principals impactes, no? Fins ara, en aquestes restriccions, han estat doncs, per les comunitats de regants que agafen aigua dels embassaments, tant del Ter com de Llobregat. No? Aquestes comunitats, doncs, ja l'any passat, que estaven en excepcionalitat, doncs, ja van tenir restriccions importants. En el cas del Ter van ser del 50% del consum, i en el cas de la Muga del 75%. Hi ha altres zones que no és que hi hagi restriccions, és que els embassaments s'han buidat i no s'ha regat res. És el cas, per exemple, de Riudecanyes, no? Al Baix Camp, allà directament l'embassament s'ha buidat i per tant ja no s'ha pogut regar, però no perquè ningú apliqui restriccions, sinó perquè no hi ha aigua. No? Bé, en el cas del Baster, doncs, aquestes restriccions es van organitzar a través de les comunitats de regants i de l'IRTA, reconduint ja la plantació de les espècies que es anaven a conrear. Llavors, doncs, amb aquest 50% de reducció es va repartir l'aigua entre les comunitats de regants i les comunitats entre els comuners, i llavors cada comuner va plantar allò que tenia dret a regar d'acord amb el volum que s'havia assignat. No? Això doncs, va provocar una substitució de conreus. Per exemple, molta gent va deixar de fer l'endemor per fer girassol, però en general es va poder conrear amb pèrdues econòmiques, evidentment, però es va poder conrear doncs, amb aquest 50% de reducció, i amb una fórmula doncs, que evidentment no és consensuada, perquè ningú li agrada tenir restriccions, però sí doncs, que va ser planificada. Això va ser l'any passat, però clar, aquest any, com veurem, la situació encara és pitjor, perquè aquest any ja estem en emergència, i en emergència el que preveu el pla és que només pot sortir aigua dels embassaments, o bé per consum de boca, per aigua potable, o bé per supervivència d'obres. I per tant, aquest any, si seguim en emergència, doncs el pla no permet desembassar per regar, i aquí doncs, el que estem treballant amb les comunitats de regants del Baster és per veure si fora possible, donat que l'aqüífer doncs, està millor, no, que els embassaments, de poder almenys doncs, fer pous pels arbres, pels fruiters que es reguen gota a gota, que amb una quantitat petita d'aigua doncs, ja podrien almenys produir una mica, no? O produir, i això és una mica el que intentarem. Però l'aigua dels embassaments doncs, té aquesta limitació. Bé, aquest seria el primer paquet de limitacions. Després n'hi ha un altre per tota la resta d'usuaris que agafen aigua de pous o d'altres cursos fluvials, i aquí doncs, s'han d'aplicar unes reduccions de consum que en alerta doncs, no eren tan severes, després de l'excepcionalitat ho van ser més, i en l'emergència doncs, ja són molt marcades. Aquesta és la taula que tothom coneix, i és el que hi ha doncs, en el pla doncs, aprovat pel govern, i per tant nosaltres hem de mirar doncs, aplicar aquestes limitacions. Aquestes limitacions, però, tenen una excepció que és important de dir,
que és que quan un titular ja és molt eficient, no? Per exemple, imaginem un pagès doncs, que ja estava regant un camp amb gota a gota. Clar, amb aquest pagès no se li pot demanar un 80% de reducció, perquè aquest 80% ja el va fer abans de la sequera i ja va modernitzar el reg. No? Llavors aquí doncs, aquest titular pot presentar un pla d'estalvi i l'ACA li revisa la restricció. Això passa en tots els usos, també passa en la ramaderia, passa en la indústria, i per tant doncs, aquí el que es fan és uns models per intentar facilitar aquesta tramitació, i doncs, aquells usuaris doncs, que ja són molt eficients o que no poden reduir, per exemple, doncs, perquè si és una granja de bovins doncs ja sabem que és molt difícil de reduir, no? Perquè pràcticament tota l'aigua doncs, és per adorament, doncs, aquí es poden demanar aquestes relaxacions, i això l'ACA ho estudia cas per cas i fa una resolució. Això serien les limitacions pels titulars dels aprofitaments. Ara recentment hi ha una limitació addicional que ha aprovat el govern, que és que mentre duri l'emergència no es poden obrir noves activitats consumidores d'aigua. Per tant, doncs, això aplica en els usos preexistents, però si ara es volgués fer un ús nou, una fàbrica nova, per exemple, doncs no es pot construir, però no es podria posar en marxa fins que s'acabi la situació d'emergència. Aquesta és una novetat d'aquest mes del nou acord que té el govern. I això aplica doncs, a totes les altres activitats també. Bé, i després per acabar hi ha les ciutats. Llavors les ciutats tenen un règim propi també de limitacions que és doble. D'una banda, que són aquests pòsters que veieu aquí a l'esquerra, hi ha una sèrie d'activitats que estan limitades o que estan prohibides per les persones que viuen a les ciutats. Llavors, als pobles. Llavors, aquestes limitacions doncs, han anat fent-se més extenses a mesura que avançava la sequera, i en emergència 1, que és el nivell que estem ara, doncs seria aquest pòster vermell, no? que veuen vostès aquí, però després encara en emergència 2 o en emergència 3 doncs encara hi hauria un petit pas més, petit perquè ja pràcticament l'emergència 1 ja es prohibeix pràcticament tots els usos d'aigua potable que no són directament doncs, de boca o de subministrament dels comerços. No? En aquest cas, doncs, per exemple, doncs, no es poden regar jardins amb aigua potable, no es poden netejar els carrers amb aigua potable, tot això no es pot fer, i doncs, aquí són els ajuntaments doncs, els que han de fer complir aquesta normativa. Després hi ha una segona limitació, que és que, addicional, complementària, que és que es limita la quantitat d'aigua que es pot posar en el dipòsit de capçalera de cada poble o de cada ciutat. Aquesta limitació també ha anat variant a mesura que anava fent-se més greu la sequera, i actualment és de 200 litres per habitant índia. Això és la quantitat màxima, que és multiplicada per la població d'una ciutat, es pot posar en la xarxa de distribució d'aquest municipi. Aquí és important, perquè això ha causat moltes confusions, que aquests 200 litres no són només el consum domèstic, que ja hem vist abans amb les primeres diapositives, que ja és de 115 a Catalunya. Però aquests 200 inclouen també les fuites d'aigua, inclouen també els comerços, els restaurants, els tallers, les oficines. La suma de tot és el que no pot superar els 200. Per tant, és important que els ajuntaments expliquin bé, i nosaltres també, perquè no s'ha entès del tot, que les persones a casa seva han de gastar molt menys. Si dèiem que ja estaven gastant 115, ara l'objectiu seria que tots intentéssim gastar doncs, al voltant dels 90 litres per habitant índia. Això seria l'objectiu. És veritat que l'OMS diu que per viure es necessiten 100, però en realitat sabem que en 90 es pot viure i segurament en 80 i en 70. És una qüestió de fer un esforç, i això doncs, és el que tots intentem fer o hem d'intentar fer, de casa gastar com a molt 90 litres per persona. I la resta doncs, és el que inclou tota la resta d'usos que hi ha a les ciutats. Bé, doncs aquesta part és la que controla l'ACA, perquè cada mes doncs, demana als municipis que expliquin tota l'aigua que han agafat, no? Sigui de les xarxes supramunicipals, no? Dels consells comarcals o de la tele, com dels pous o d'altres fonts. Llavors això es divideix entre la població i dona unes dotacions. Aquestes dotacions es publiquen i estan a la web, i per tant doncs, tothom pot veure quins municipis estan complint aquest límit, que ara és de 200 en les zones que estan en emergència, les zones que estan en excepcionalitat doncs, té un altre valor,
cada lloc té un valor, i aquí si està en verd és que s'està complint, si està en vermell doncs és que no s'està complint. Aquí les dades sempre van amb un mes de decalatge, per tant si ara aneu a la web trobareu les dades del gener, però el febrer no, perquè el febrer encara no s'ha acabat, no? Però les dades del gener doncs ja les trobareu publicades. Aquí la bona notícia és que les dades del febrer sembla ser, per el que veiem a les potabilitzadores, que estan baixant els consums més, és a dir, que la declaració d'emergència que es va fer el 10 de febrer està provocant un descens del voltant d'un 9-10% més de descens del consum. Això quan surtin les dades del febrer doncs ho podrem confirmar, però de moment amb el que veiem, no?, de l'aigua que s'agafa dels rius doncs està baixant al voltant d'un 9%. Bé, aquest és un tema que vostès saben que ha sigut molt controvertit, perquè doncs, en els ajuntaments que no complien aquest límit, doncs, després d'uns quants mesos de fer advertències, doncs, el govern doncs, va decidir començar-la a sancionar, i l'ACA doncs, ha fet això, no? I hi ha doncs, més de 100 expedients sancionadors oberts, no? I resolts la majoria doncs, dels municipis doncs, que no han pogut, no han complert en tot cas doncs, aquest límit que hi havia vigent en cada moment. Bé, aquesta és la part doncs, més reglamentària, però realment l'estalvi ve sobretot de la conscienciació, no? Per tant, més enllà de sancionar o més enllà de posar multes, doncs el més important és conscienciar, no? I per tant, doncs aquí doncs, és el gran esforç, i creiem doncs, que a mesura que ha anat avançant la sequera, doncs, més i més entitats i més ajuntaments i els departaments de la Generalitat doncs, han anat pujant no, amb aquest barco de l'estalvi i de la conscienciació, i doncs, això doncs, s'està notant, no, a poc a poc, amb una reducció dels consums que, com dèiem al febrer, pensem que es notarà molt. Llavors hi ha tota una sèrie de materials, alguns doncs, més d'hàbits, no, d'estalvi, i altres més tècnics, no, com aquests de la dreta, no, d'aparells, coses que podem fer a casa, no, un petit esforç, de canviar l'airejador, de canviar, doncs, per exemple, aquestes muntures ceràmiques, dintre de les aixetes. Hi ha moltes coses que hi ha un catàleg aquí de coses que podem fer, i bueno, que intentem també doncs, que les ferreteries les venguin i que la gent doncs, les vagi implantant. Aquest és un element. I després l'altre element que els ajuntaments necessiten és tenir una ordenança municipal de sequera, no? Perquè clar, si un ajuntament veu que hi ha un ciutadà que reiteradament està regant un jardí, per exemple, quan això és prohibit, doncs li ha de poder sancionar o inclús ha de poder limitar-li, no, la quantitat d'aigua que li arriba, no? Però per fer això l'Ajuntament ha de tenir una ordenança de sequera, i això no pot fer un alcalde sense un suport jurídic, sinó que ha de tenir aprovada aquesta ordenança. Un problema doncs, que s'ha constatat és que quasi cap ajuntament tenia previst aquesta situació de sequera amb una ordenança, no? I per tant, quan es van començar a aplicar aquestes restriccions, doncs els ajuntaments doncs, podien advertir als ciutadans, però no podien fer cap pas més, no? Llavors l'ACA va redactar un model d'ordenança per ajudar els ajuntaments, i el vam enviar a tots els ajuntaments, i ara ja són més de 150 ajuntaments que han agafat el nostre model i que l'han aprovat, i cada dia n'hi ha 10 o 15 ajuntaments més que ho fan. Per tant, doncs esperem que aviat tots els ajuntaments doncs, tindran aquesta ordenança de sequera, i per tant doncs, realment podran aplicar a la pràctica, no, a aquestes restriccions. Doncs, el fet de publicar aquestes dades i de demanar-los doncs, als ajuntaments doncs, que s'ajustessin les dotacions doncs, està provocant una reacció. Com deien, ja hi ha 150 ajuntaments que tenen ordenances, estan buscant fuites, estan intentant arreglar la xarxa, estan posant limitacions als consums, no? Hi ha alguns ajuntaments, Begur, per exemple, que quan una persona doncs, reiteradament ve al jardí doncs, ja li posa un limitador, i llavors aquella persona doncs, quan obre l'aixeta li surt un rajolí, pot seguir vivint a l'habitatge però ja no corre al jardí. Tot això que és molt difícil de fer pels ajuntaments doncs, progressivament doncs, ho estan fent cada vegada més. I llavors hi ha el tema de la xarxa, i aquí doncs, la Generalitat doncs, ens va encarregar que ajudéssim els municipis a arreglar les xarxes de distribució. Això en realitat no és competència nostra ni de la Generalitat, és competència dels ajuntaments, són ells que han de tenir la xarxa de distribució en bon estat, però per intentar doncs, ajudar a fer aquesta millora de reducció de fuites doncs ens
va encarregar una ordre de subvencions que nosaltres ja la tenim tot a punt de resoldre. Hi ha 888 subvencions, és a dir, realment els ajuntaments ara sí que tenen l'interès d'arreglar la xarxa i per tant doncs, esperem doncs, que la Generalitat ens transfereixi els diners, que en principi serà aquest mes, doncs nosaltres podrem donar aquestes subvencions. Bé, aquest seria una mica un resum de totes les coses que es fan, no? Entre tots, evidentment no només vagues, sinó els usuaris, ajuntaments, tothom, doncs, per intentar superar aquesta situació. I llavors això doncs, té un reflex, no? Que és que els embassaments doncs, baixen més a poc. Segueixen baixant perquè no entra aigua pràcticament, i l'aigua que entra la major part doncs, s'ha vingut alliberant com a cabal ecològic, però l'aigua doncs, sempre es té que gastar perquè amb tots aquests esforços no aconseguim evitar el desembassament d'aigua. Com hem dit, s'ha reduït a la meitat, però encara se segueix desembassant. Llavors això doncs, el que provoca doncs, és que aquesta línia blava, que és el nivell, el volum acumulat en els embassaments del Ter Llobregat, doncs hagi anat baixant. Veu vostès que té una certa concavitat, no? És a dir, que va baixant cada vegada més a poc, no? A mesura que es fan aquests esforços, però no arriba a posar-se horitzontal, i per tant doncs, seguim amb un ritme de pèrdua de reserves i per tant avançant cap a un eventual buidat dels embassaments. Això ens ha portat doncs, a aquesta entrada en emergència durant aquest mes, no? El 1 de febrer doncs, vam entrar en emergència, que és el moment, no? Que aquesta línia blava toca aquesta zona vermella, no, de l'embassament. Concretament doncs, és el moment que els embassaments hi ha menys de 100 hectòmetres, menys de 100 milions de metres cúbics, doncs això és el que ha provocat l'entrada en emergència. A les parts puntejades doncs, el que veiem són altres coses que podrien haver passat amb altres pluges, no? Amb altres climes. No? Concretament la de sota, aquesta que diu simulació amb aportacions pèssimes històriques, doncs és el que ens hagués passat si s'hagués repetit la sequera del 2008. No? Tots la recordem, la sequera del 2008, com una sequera gravíssima, però realment va ser molt menys greu aquesta que estem vivint ara. No? Aquesta que hem vist doncs és la pitjor almenys en 100 anys. No? Si haguéssim tingut una sequera com la del 2008, pràcticament no ens hauríem assabentat els que estem aquí, perquè el sistema s'hauria quedat en aquest primer nivell d'alerta, pràcticament no hi hauria restriccions, i aquella sequera s'hagués pogut superar bé amb els recursos que tenim ara, que són aquestes desaladores i aquesta reutilització potable que llavors no teníem. No? Però el que ha passat doncs, és que com que la sequera ha sigut molt pitjor, doncs hem anat per sota i hem entrat en emergència. Això seria la situació global, no? Si sumem el Ter Llobregat. No? Però dintre d'aquesta situació també podem distingir pròpiament el que és el Ter, i és això que vostès veuen aquí. Doncs el Ter està encara igual o pitjor, no? Que la suma del Ter i el Llobregat. Veuen una forma similar, no? És a dir, també s'ha anat reduint aquest pendent de descens a mesura que es anaven fent aquests esforços de posar nous recursos i d'estalviar, però també estem entrant en emergència. No? La situació doncs, és realment preocupant, perquè com veuen vostès aquí, doncs, si vostès si no són capaços d'encara baixar més aquest pendent, doncs si vostès projecten mentalment doncs, aquesta línia, se l'imaginen amb el pendent que anem, doncs això ens portaria un buidat complet dels embassaments durant aquest any. Un buidat complet ens provocaria desabastaments generalitzats a totes les ciutats. Per tant, doncs és totalment imperatiu fer entre tots l'esforç per intentar fer baixar encara més aquest pendent de descens fins que plogui. Quan plogui, doncs llavors el sistema es recuperarà i tornarem a guanyar reserves. Però ja portem 3 anys seguits sense pluja i per tant doncs, la situació doncs, és crítica amb aquest descens de reserves. Un lloc on això es veu molt clarament doncs és en l'embassament de Sau, no? Però això té també una altra explicació que ara és diferent. Aquesta és la foto de l'embassament de Sau. L'embassament de Sau ara hi ha només 2 hectòmetres, que això és un 2% de la seva capacitat. No? Mai a la història havia estat tan buit, i això és sobretot doncs, per la sequera, perquè com hem dit el riu doncs, ja no porta aigua pràcticament, porta molt poca aigua, però també és intencionat, no, que la poca aigua que hi ha doncs, s'intenta recollir tota a l'embassament de Susqueda. I per això a Susqueda, que és l'embassament que hi ha aigües avall, veuen vostès que hi ha 49 hectòmetres, que està al 21%. Per què es fa això?
Doncs perquè els embassaments, quan hi ha tan poca aigua, tenen tendència a empitjorar molt la qualitat, sobretot els estius. Quan arriba l'estiu i la part de dalt s'escalfa, les dues aigües queden separades i l'aigua del fons s'empitjora molt, perquè es comencen a remobilitzar tots els sediments que estan acumulats al fons de l'embassament després de dècades i dècades d'acumular matèria orgànica, nitrogen, etc. Llavors, per evitar això, el que hem de fer és, en els moments que l'embassament de Sau està bé, fer baixar l'aigua cap a l'embassament de Susqueda i allà queda protegida i queda de millor qualitat, diguéssim, que si la deixem a Sau. Això ho podem fer mentre Sau està bé. Ara, com que estem, diríem a l'hivern, tot i que és un hivern que ja sabem que és molt càlid, però l'embassament no està estratificat, és a dir, no s'ha produït aquesta separació ara mateix i per tant encara l'aigua del fons, que és la que podem treure amb aquests desguassos que veuen vostès aquí, doncs encara es pot treure i enviar a la Susqueda. Clar, llavors Susqueda començarà a baixar i Sau anirà a retenir l'aigua que vingui en aquest moment, però s'haurà de guardar Sau perquè es depuri ella sola fins que tornem una altra vegada a tenir bona qualitat. Per això vostès saben que ja l'any passat es va fer un rescat, una recollida de peixos, no un rescat perquè la major part eren al·lòctons, per reduir la biomassa de peixos, es va reduir, però ara encara probablement s'hi tingui que tornar a fer perquè ara els nivells com veuen vostès són encara més baixos. Bé, aquesta seria la situació de Sau i Susqueda. Llavors Sau s'ha convertit una mica en el termòmetre de la sequera, sempre es mostra aquesta imatge del malament que estem, i és veritat que estem fatal, però té també aquesta part d'explicació que els he fet, que s'intenta baixar aigua de Sau a Susqueda. Altres zones del país estan igual o pitjor i probablement el lloc que ara és més crític és l'Alt Empordà. L'Alt Empordà, aquest embassament de Rius Boadella, ja està entrant a emergència 2. De fet, aquesta setmana ja ha passat el següent llindar de l'emergència i segurament en poc temps ja es declararà emergència 2, que encara és un pas més en les restriccions. A l'Alt Empordà, la conca receptora d'aquest embassament és molt petita, per tant les aportacions encara són més aleatòries, perquè té que haver un front que just encerti aquesta petita conca receptora de l'embassament, però és que la sequera amb la que estem ara encara ha estat més extrema a la conca de l'Embogat. Per tant, encara hem anat molt més per sota dels mínims històrics, molt més per sota de la sequera del 2008 i per tant, una altra vegada més estem en nivells que no s'havien vist. Bé, amb tot això no ha quedat més remei en la situació d'emergència que prendre una última mesura, que és la mesura més difícil de prendre de totes, que és reduir els cabals circulants pels rius. Fins ara, en aquests 3 primers anys de sequera, s'ha pogut mantenir el règim de cabals ecològics, és a dir, s'ha desembassat l'aigua que tocava, d'acord amb el pla, però ara, a partir de l'emergència, ja s'ha hagut de fer un canvi i el govern ha fet un acord de govern amb un nou règim de cabals d'emergència. Ja no els podem dir cabals ecològics, són massa petits per dir-los cabals ecològics, i ara són cabals d'emergència. Aquests cabals d'emergència són diferents perquè ara ja no és un cabal constant, sinó que és un cabal oscil·lant. Té una base, que és més petita, i unes hidropuntes que es donen 2 cops per setmana, perquè si amb aquesta base no fos suficient per mantenir tota la connectivitat del riu, amb les hidropuntes intentaríem anar connectant el riu, aquests 2 dies per setmana que hi ha hidropuntes. Hi ha cabals al Pont de la Barca, a Girona, i veiem com aquest cabal, que abans de l'emergència era de 2.000 litres per segon, constants, ara ha anat baixant i actualment és oscil·lant i té una base de 1.000 litres per segon, 1.300, i unes hidropuntes de 3.000, que són aquestes puntes que veuen vostès aquí. Això és el que malauradament s'ha de fer ara per evitar aquest buidat complet dels embassaments del Ter, del embassament de Susqueda, amb les conseqüències que hem dit que això tindria per l'abastament d'aigua potable. I l'altra cosa és seguir fent obres d'emergència. Els operadors en fan, ATL per exemple, o altres operadors, i l'ACA també en té obres d'emergència en execució,
Algunes són aquestes que els hi posem aquí, no? Per exemple, la que està a l'esquerra és a la Muga, i aquí el que farem és agafar l'afluent de la depuradora Figueres, que és una depuradora que funciona molt bé, i portar-la aigües amunt a la zona del Pont de Molins per intentar ajudar amb aquest cabal ecològic, que també a la Muga també s'ha reduït, però també per intentar reproduir el que hem fet a Barcelona, a l'àrea metropolitana, de tancar el cercle, reproduir-ho en Figueres també. És a dir, que aquest cabal es posa en el riu Muga, Figueres amb uns pous després el pugui agafar, una part, no? Potabilitzar-la i també intentar fer un tancament parcial del cercle a la zona de Figueres. Després de sota doncs, hi ha una altra obra que és recuperar tots uns pous que no han funcionat mai, que són amb unes calcàries molt profundes, són les calcàries eocenes de la formació Girona, que no estan connectades amb el riu. Llavors intentar treure aigua d'aquestes calcàries profundes per aportar cap al riu i per tant intentar compensar una mica aquesta reducció dels cabals de manteniment que hem comentat abans. Això pensem que ens podria aportar uns 200 litres per segon. I després a la dreta totes també són pous, i aquí el que s'intentarà és fer pous molt fondos, pous de 600 o 700 metres de fondària, per intentar treure aigua d'aquests aqüífers molt profunds, que tampoc estan connectats amb el riu, aparentment, i posar aquesta aigua en el riu i en els embassaments. I això ho farem tant a la capçalera del Ter com a la capçalera del Llobregat. Aquí, en el cas del Ter, ens posa la zona de l'Àrbol i de Sant Joan de les Abadesses, i en el cas del Llobregat, aquesta zona de Cercs i Guàrdia del Llobregat. A més, també el pou de l'antiga central tèrmica de Cercs també s'està posant en marxa perquè ara no es feia servir, perquè la central tèrmica està aturada, per posar en el riu. Això és un intent, no és segur que funcioni, però es basa en uns registres d'unes exploracions petroleres que es van fer als anys 70, quan la gent buscava petroli per tot arreu. Aquí van fer aquests pous a 700 metres i van quedar interromputs perquè els hi va entrar aigua. I això ho van apuntar ells en els seus registres, no? I per tant ara hem trobat aquests registres i intentarem trobar aquesta aigua, no que amb ells els hi va anar malament, però que nosaltres ens podria. Aquest seria la secció 2, no? Del que s'està fent per ara. No? Però, diguéssim, si una cosa queda clara, doncs és que amb la pluja ja no hi podem comptar i per tant doncs, hem de tenir altres fonts d'estalvi o d'aportació de nous recurs, no? I això és la tercera part de la secció, que és intentar veure una mica què podem fer, no? Perquè tots els abastaments siguin més fiables. I això de retruc beneficiarà també els altres sectors, perquè si els abastaments tenen altres fonts de subministrament, doncs no caldrà aplicar restriccions, evidentment, ni als cabals ecològics dels rius, però tampoc a l'agricultura ni als altres sectors. I per tant, reforçant l'abastament de les ciutats, indirectament reforcem també totes les altres activitats. No? Llavors, bàsicament, quin és el que s'intenta? Bàsicament, el que hem d'intentar assolir és l'autosuficiència total de la regió metropolitana de Barcelona. És a dir, que aquests 5 milions d'habitants no necessitin aigua dels rius, no? Ni del riu Ter ni del riu Llobregat. Això no vol dir que no n'agafin mai, perquè si hi ha moments que el riu hi ha molta aigua, que els embassaments estan plens, doncs se'ls podrà agafar. Però en moments de sequera com aquest hem de tenir, no? Hem de poder entrar en un mode de supervivència amb el qual tota l'aigua o bé recirculi o bé provingui de fonts alienes al riu. Llavors el nostre càlcul és que per fer això ens falta omplir això que veuen vostès en verd, que és tota aquesta part que ara ve dels embassaments i una part de l'aigua que ve dels aqüífers, perquè l'aigua que estem agafant ara dels aqüífers, com hem explicat, no és sostenible, estem fent per aquesta situació d'emergència. Llavors el pla que està ara vigent, que es va aprovar l'any passat, proposa tota aquesta sèrie de noves infraestructures per aportar aquest gap que falta, per aportar aquests 6 metres cúbics segon que permetrien l'autosuficiència de la regió metropolitana. Llavors l'aigua dels rius quedaria pel cabal ecològic, per les ciutats que no estan a la regió metropolitana, Girona, Manresa, etc., i per la resta d'activitats, com ara els regadius. Això és el que hem d'intentar, això és situació de sequera, com hem dit. Llavors aquí veuen una mica vostès la llista de coses, les que estan a la columna de l'esquerra ja estan totes a punt de començar-se o construint-se o a punt de començar-se a construir, i les que hi havia a la dreta
eren les que amb el pla posàvem com, això més endavant se tindrà que fer això, perquè si no vindrà el canvi climàtic, etc. Però com que s'ha avançat tant, doncs ara ja no hi ha diferència, ara les hem de fer totes, totes per aconseguir quan abans l'autosuficiència. Llavors jo repassaré ja molt breument, i és quasi les últimes diapositives, una sobretot de les depuradores que aboquen al mar, no? En aquesta del Prat de Llobregat, de Barcelona, ja hem comentat que la reutilització és completa, o sigui, tota l'aigua que es depura es torna a utilitzar per diferents usos, que han anat canviant, durant una època eren de reg, ara són, com hem dit, de reutilització potable, però això mateix ho hem de fer amb moltes altres depuradores. Per tant, doncs aquí hi ha una possibilitat, no?, de totes aquestes depuradores que en el seu dia es van construir doncs, per depurar i abocar al mar i que la platja no es contaminés, doncs ara les han de girar-se d'esquena al mar, tornar cap a dintre, i aquesta aigua s'ha d'aprofitar. Un cas, per exemple, que ara doncs, serà un dels primers que podrem fer, és la depuradora de Palamós. La depuradora de Palamós aboca al mar, es va construir així, doncs ara hauríem d'aconseguir que aboqués cap als cursos fluvials, per exemple, cap a l'àrea de Llofriu, i això arribés al Ter. Doncs és una mostra de les coses que es poden fer amb moltes inversions, però que s'han d'intentar fer a totes les depuradores. Bé, l'altra línia important és la millora de l'eficiència. Llavors ara em torno a referir a aquells volums que hem comentat abans, d'aquella aigua que no es compta, aquella aigua que es posa amb els dipòsits de capçalera i que no se sap on va perquè no arriba en els comptadors dels abonats, que abans hem dit que això eren uns 150 hectòmetres cúbics, doncs ara hem d'aprofundir una mica amb això. Clar, aquí realment hi ha poca informació sobre què passa amb aquests volums, amb aquesta aigua no enregistrada, aquesta aigua que es posa en origen i no arriba al final. Les companyies probablement ho saben, no tenen idees, estimacions, però la gent no ho sap. Llavors, aquí el que s'ha fet és una normativa catalana nova que fa que els serveis mitjans i grans, el que tenen més de 5.000 persones abonades, han de fer una auditoria de què passa amb aquesta aigua, amb aquest 20-25% d'aigua que no arriba als comptadors finals. Han d'intentar veure quina part és fruita, quina part és submuntatge, quina part és frau, quina part són extinció d'incendis, quina part són usos que no es mesuren, i han de publicar això. Aquesta és la normativa que s'ha fet. I el que intenta això és que els ciutadans tinguin aquesta informació i puguin comparar. Puguin dir, escolta, la meva ciutat com està en comparació amb una ciutat veïna, i que cadascú se pugui fer la seva idea lliure de com està la xarxa del seu municipi, per tant augmentar la transparència en aquesta qüestió. Llavors, el que és important és que aquestes auditories siguin comparables, perquè si cadascú la fa de manera diferent, després no es pot comparar. I llavors aquesta llei encarrega la DACA a fer una guia, que ja l'hem feta i l'hem publicada, i llavors aquestes ciutats, que són 155 a Catalunya, les que estan obligades a fer això, han de publicar aquesta auditoria, i a més han de fer una anàlisi de la fiabilitat de les seves dades, perquè el problema d'aquestes auditories és que són molt tècniques, en el sentit que moltes coses s'han d'estimar. Per exemple, un component que sempre les companyies posen de manifest és que els comptadors compten de menys. Com saps quan compta de menys un comptador? Per definició és impossible de saber, precisament és una error de mesura, però es pot estimar. Qui vol una mostra de 100 comptadors, treure'ls de les cases, portar-los a un laboratori i comprovar-los. Llavors allà es pot mesurar i es pot dir que aquests comptadors compten un 4% menys. Llavors ja se té una mostra representativa. Però això ho fan poques empreses. La majoria d'empreses fan una estimació en base a l'antiguitat del comptador o en base a altres factors. Doncs una mica el que té d'innovador aquesta auditoria és que en funció de com ho facin, aquesta dada tindrà una lletra de fiabilitat. Qui ha recollit mostres dels comptadors tindrà una A, perquè ho ha fet molt bé. Qui s'ho ha mig inventat tindrà una E. I això el que ens permetrà és que les comparacions siguin justes, perquè clar, si no estarem comparant amb un que ho fa molt bé, que dona dades molt fiables, amb un altre que dona dades més estimades. Aquesta és la idea, i això les companyies ho han de fer amb un formulari que els hi fem 100 preguntes
sobre com fan les coses. Llavors això també es publicarà, de manera que el públic tindrà el balanç, tindrà l'auditoria, podrà dir, doncs mira, aquesta auditoria ha estimat que d'aquest 25% les fuites són un 10%, les fuites són un 12%. Tindrà aquest valor, tindrà també la dada repercutida per quilòmetre, perquè realment donar les xifres en percentatge serveix de molt poc, perquè hi ha xarxes que tenen molts quilòmetres i per tant perden més, no? I xarxes molt concentrades que perden menys, per tant es donaran les dades per quilòmetre, es donaran tota una sèrie d'indicadors i després hi haurà la resposta a les 100 preguntes. Per tant, aquí el que intentem és una mica ajudar als ajuntaments a que millorin les seves xarxes. Això no és competència de la Generalitat, és competència municipal, però aquestes auditories ajudaran a que les pròpies companyies, per un tema reputacional, creiem que ajudarà a que millorin les xarxes. Bé, la recuperació, com ja s'ha comentat abans, és un últim recurs perquè és molt costosa i té un gran impacte ambiental a nivell d'emissions. Les dessaladores han millorat molt l'eficiència, però ara la millora ja és asimptòtica, ja no podem millorar molt més. Per tant, és un recurs que no és per utilitzar-lo sempre, però en unes situacions de sequera com aquest es faria servir. I veuen vostès, per exemple, com ha anat funcionant des que es van construir aquestes dessaladores. Veuen que en els anys anteriors havien produït poca aigua, anaven funcionant, però no a un règim molt elevat, per aquesta qüestió de costos ambientals i econòmics, però aquests dos últims anys han anat a tope. Veuen vostès que l'any passat van produir 70 hectòmetres, l'any 63. Això sumat són 130 hectòmetres, si sobrestéssim de l'aigua que tenim als embassaments, ja tindríem 0. És a dir, que podríem dir que avui no tenim els embassaments buits gràcies a aquestes dessaladores i a la reutilització. I ja l'última cosa, ja és l'última diapositiva, i potser la que ens fa més il·lusió, doncs és el projecte de potabilitzar el riu Besòs. El riu Besòs, per qui el conegui, és un riu que no fa molts anys la gent li deia que era una claveguera a cel obert, perquè eren tot abocaments industrials, baixava de colors diferents, tenia escumes, però ara està molt millor. Ara és un riu que ha millorat i nosaltres creiem que ha millorat fins al punt que podem utilitzar aquesta aigua, que és bàsicament aigua depurada. El riu aquest, quan arriba a Barcelona, el 90% de la seva aigua prové de depuradores, no només un 10% és aigua natural, però pensem que amb aquest riu, que és un 90% d'aigua depurada, es pot fer aigua potable. I aquesta és la nostra aposta. I una mica la manera que creiem que es pot fer és fer aquests pous al costat del riu, que això és una cosa que es fa, per exemple, molt al Danubi, o en altres rius centreeuropeus, i el que es fa és un pou que a través del sol t'agafa aigua del riu, però aquesta filtració natural ja millora molt l'aigua i sobretot et dona garanties davant d'incidents, perquè sabem que el riu Besòs, per tota la càrrega industrial que té, pot tenir incidents. Fa un parell d'anys es va cremar una fàbrica, per exemple, i això va provocar un abocament molt seriós. Tenir l'aigua amb aquests pous et dona aquestes garanties i aquesta és l'última peça que creiem que podrà permetre aquesta autosuficiència de la regió metropolitana. El problema d'aquestes coses és que totes necessiten al voltant de 3 anys, les dessaladores, el Besòs, 2-3 anys de construcció. Per tant, ara ja estem en una cursa contra la rellotge entre la sequera i nosaltres per intentar allargar les reserves fins que plogui o fins que tinguem aquestes noves infraestructures. I aquesta és la situació en què estem. I això és tot. Moltes gràcies per la paciència d'escoltar tot això.